L'ou de l'eriçó, Nozomi Takahashi. Bon dia, ànega. Què estàs fent? Bon dia, eriçó. Estic incubant els meus ous, que aviat s'obriran i els aneguets sortiran. Jo també vull un ou. Aquest ou és per mi. Pensa-ho. Què estàs fent, amic? Estic incubant el meu ou. El protegeixo de la pluja, del raig de sol i li canto cançons de bressol. Espero que aviat s'obrirà. Però no és un ou. Tot i que tinguis molta cura, no s'obrirà. Us dic que sí. L'endemà feia molt vent. Haig de protegir el meu ou. Però on és? On és el meu ou? Oh, el meu ou! Oh, el meu ou s'ha trencat! Llavors, mireu, el meu ou s'ha obert. Mireu com s'assembla a mi. Ja us ho vaig dir. a partir d'aquell dia, tots els eriçons es van posar a incubar aquells ous tan estranys que més aviat eren castanyes en comptes d'ous. Vet aquí un gos, vet aquí un gat, vet aquest conte que s'ha acabat.